El Parlament de les Illes Balears acull aquesta setmana un dels debats plenaris més importants de l'any, per no dir el més important. Aquest dijous sortiran previsiblement aprovades les partides pressupostàries de 2017, a través de les quals el govern i tots i cadascun dels departaments de l'executiu autonòmic finançaran les actuacions i els projectes del nou exercici. Entre aquests projectes n'hi ha un que, lògicament, cobra una especial importància des del punt de vista sanitari, universitari, acadèmic, científic, social i, per què no dir-ho tan bé, econòmic. Ens estan referint a la Facultat de Medicina de les Iguers, que en només un pocs mesos de vida ja ha vist qüestionada la seva continuïtat a causa de les suposades intencions de la formació política Podem de deixar els estudis de grau fora del nou pressupost. Tant de bo que la presidenta del govern, Francina Armengol, i el conseller d'Educació i Universitat, Martí Marc, amb el suport, com no imprescindible, de la comunitat universitària, encarcelada pel rector Llorenç Ullet, sàpiguen contrarrestar les temeràries i incoherents maniobres del partit que presideix a les nostres illes Alberto Jarabo. El senyor Jarabo i els seus companys de formació haurien d'aprendre que ni les institucions són un plató de cinema ni la Facultat de Medicina és un documental de la productora Kindrop. No, el senyor Jarabo, no, no es confongui. Quan eh, de la Facultat de Medicina es tracta, no hi ha espai pel dogmatisme al qual el seu partit n'està aficionat. La facultat és un dels projectes més importants de tots els que s'han desenvolupat a les illes Balears, al llarg de la història de la nostra terra. I ni vostè, senyor Grabo, ni els que els secunden, poden tancar les portes al futur, de la mateixa manera que no es poden passar portes al camp. Senyors i senyors, bon dia, siguin molt benvinguts a Salut i Força. Eh, Començam. La caiguda del cabell és un dels problemes estètics que més preocupa tant en els homes com a les dones. La bona notícia, en canvi, és que els tractaments mèdics per prevenir o resoldre l'alopècia o pèrdua d'unitats capilars es mostren cada dia, com diríem, més sofisticats i també efectius, obtenint-se resultats verdaderament òptims. Això sí, per tal que aquestes tècniques aconseguessin els seus objectius, resulta imprescindible que el pacient conti amb un bon diagnòstic inicial, atès que no tots els casos de l'opècia poden ser tractats de la mateixa manera. Un dels procediments que més seguiment està tenint de l'actualitat és la teràpia biogenerativa, de la qual en parlarem avui en companyia de la doctora Francisca Aina Sastre-Gener, especialista en medicina estètica, nutrició, dietètica i antiègen. La nostra convidada desenvolupa la seva activitat a la reta assistencial Juaneda de Manacor i a la Policlínica Miramar de Palma, dintre de la unitat de cirurgia plàstica i estètica que coordina el cirurgià plàstic i reparador, el doctor Fermín Gallego. La doctora Sastre es va doctorar en Neurociències per a la Universitat Autònoma de Barcelona. I posteriorment, a la Universitat Pierre-Marie Curie de París, va realitzar els seus treballs de recerca sobre el còrtex cerebral humà. També és diplomada en Medicina Biològica i Antienveïment per a la Universitat d'Alcalá de Henares, màster en Neurociències per a la ja esmentada Universitat Pierre-Marie Curie, magíster en aquesta mateixa especialitat per la Universitat Autònoma de Barcelona, diplomada en nutrició dietètica i terapèutica per la Universitat de París i diplomada en Medicina Psicosomàtica i Psicologia de la Salut per la Fundació Universitat Miquel Servet de Ciències de la Salut. La doctora Sastre, quan no contestarà les seves preguntes i si marquen el nostre número de telèfon 971 75 25 99, recordin que ella estirà al el peu perquè contestarà les seves preguntes, els seus dubtes i també, com no, les seves qüestions. Recordin que els acompanyarem en directe durant els pròxims 25 minuts a través de Canal 4 Televisió i també mitjançant la freqüència de Canal 4 Ràdio. Doctora Sastre, molt benvinguda. Hola, bon dia. Un poder tenir-la aquí amb nosaltres. Sí, la veritat, real. era hermós veure com estava vostè en aquests moments en el fotó, perquè, lògicament, per venir de bon bé vostra en aquests moments, Uh, tarda moltíssim. Se relaxi. Sí, he hagut eh? de córrer un poc, i de... moltíssim, a més. He arriscat la meva vida. És un programa en directe, lògicament. És un programa en directe, i efectivament se relaxi. Està entre mig, està Canal sí. a Canal 4 Televisió. Ens estan soltant sí. també a través de Canal 4 Ràdio. Vull dir, què li tindrà a dir? Eh? Mm. Uh, quan vostè parla de bioregenerativa, de què estan parlant? De teràpia bioregenerativa. Sí. Bé, teràpia bioregenerativa. Bio, perquè se tracta de tractaments que utilitzen la pròpia biologia del cos per restaurar o recuperar eh, qualsevol tipus d'alteració. És a dir, els propis recursos que nosaltres tenim és el que utilitzarem una teràpia biològica, eh, que potenciarem de qualque manera. Regenerativa. Regenerar és diferent a recuperar, restaurar eh, regenerar vol dir tornar en un estegit inicial, eh? mm -hmm. Quan fem una una recuperació d'un tegit, és a dir, quan el reparam, mm -hmm. eh, el que fem és crear una cicatriu. Aquesta cicatriu arregla el tegit, però no el deixa com estava, la estructura tisular és diferent. És diferent eh? Eh? la regeneració és la mateixa estructura que hi havia abans. Bueno, estava s'introducció pel llavant de la opexia androgènica, androgènica. Exactament quan parlem d'aquesta alopècia androgènica, a què mos estan referint? L'alopècia androgènica o androgenètica és una alopècia que pateixen el 95% de, de, de calvícies són degudes a l'alopècia la androgenètica i és tant a homes, com a dones, encara que s'adona més a homes, i és una alopècia difusa és no passa que passa per tot el cap, sí que hi però hi ha unes zones que és més acusada que les altres. És aquesta alopècia androgenètica. O sigui, dirien que les hormones tenen alguna cosa a veure amb la alopècia, no? La alopècia androgenètica hi ha un, un atac, per dir-ho d'alguna de manera, dels de, de, andrògens, la de testosterona, se torna a dir de la i de la dir és el que ataca el folícul pilós, mm -hmm. que el fa cada vegada més primat fins que arriben a caure, fins que s'arriba a morir el folícul pilós. Sí, sí. Quins han estat els tractaments habituals en aquest tipus de la androgènica eh, fins que avui, que ha resultat, diríem que hi ha hagut uns resultats obtinguts? Vull dir, eh, s'utilitzava antigament uns tractaments i avui en dia s'utilitzen els altres. Bé, fins ara el que s'ha utilitzat són tractaments... Tòpics i tractaments orals, tòpics com els que coneixem, els minoxidil, que coneixem també, eh, que pot ser líquid o pot ser amb espuma, pot ser també... Esfinasterides, s'ha utilitzat des de sempre, sobretot via oral, uh -huh. ara també se pot fer via tòpica. Eh, Vitamines, tot això són tractaments que s'han utilitzat també ja fa bastant anys, s'ha va començar a fer, s'ha també és un tractament que s'està utilitzant, eh? Tot això són tractaments que encara estan actuals i que l'oci us combinar los uns en sos altres. Sí, Pot influir la alimentació, el medi ambient, vull dir, amb aquesta alopecia androgènica? Sí, influeix moltíssim. Ah, molt. És a dir, el eh, que és el mitjà, o sigui, el medi ambient, el que és l'ambient que les eh, radiacions, a Espanya en esquivalls, les cremes, les cremes que utilitzem, els condicionadors que utilitzem sobre les dones, perquè a baix n'hi ha uns que tenen un producte que es diu TGA, àcid eh, glicòlic, que aquest àcid fa que el que veu se debiliti i que En un principi és per condicionar allà que n'alerta que no tingui aquest producte. Mm -hmm. Allà el tabac, que m'espanya moltíssim, ja sigui la pell, ja sigui també el I després, a nivell d'alimentació, eh, sí, s'ha dit que la manca de ferro produeix també un equivoc de cabells, fa el cabell que sigui més dèbil i també fa que se caigui. I també una cosa curiosa, la l'alopècia areata, que és un altre tipus d'alopècia, s'ha dit que les persones al·lèrgiques en el gluten a vegades debuta amb una alopècia areata que no ho saben que són al·lèrgics i simplement llevant el gluten se millorarà. El sí, sí. cinc, el cinc també s'ha dit que l'estructura química d'aquests les pols que tenen alopècia són més prins, més dèbils, hi ha una manca de cinc a l'estructura química d'espol i aportant cinc en l'alimentació. Sí, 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 sí marisc, kiwis, caquis... Tot això farà que millori. No a veure, doctora Sastre, en què consisteix... L'estrès, també. L'estrès, eh? L'estrès sí que és important. No sé si m'acobran tots avui. <laughs> bueno, ha, estat, ha estat una sí. forma de, de, de viure el que és molt aviat centrada a sí. triomfar en petó, dia a dia, un plató de, de televisió. Dia a dia. Bé, anem a veure, doctora Sastre, eh, doctora Sastre, en què consisteix la nova teràpia bioregenerativa en cèl·lules pròpies? Bé, la teràpia celular... Uh, sobretot, i és el que jo xerraré avui, uh, utilitzant tant per la regeneració dels foliculpilors com per la re regeneració cutània, perquè en medicina estètica també ho utilitzem per la recuperació de la pell, de les cicatrius. En un bon principi, es va començar amb el que es diu plasma ric en plaquetes, o sigui, la plaqueta, diguéssim, és la cèl·lula de la sa sang que utilitzarem per uh, regenerar, perquè les plaquetes tenen un, uns grànuls, aquests grànuls de dintre tenen un factors de creixement i aquests factors de creixement són els que ajudaran a regenerar, a estimular el fibrolat de la pell, a estimular, diguéssim, la microcirculació a nivell del folícul pilós, mm -hmm. a estimular les cèl·lules mare a nivell del folícul pilós o de la pell o d'allà on la posem, i això fa que creï un ambient de reviscolar, eh? Mm -hmm. revivar, les cèl·lules que hi ha i farà que se recuperi tant la pell com els folicolpilors. Després hi ha les cèl·lules mare. Les cèl·lules mare és una altra desnotària solar molt recent, i però ja està molt actualitzada amb molt de tractaments. En medicina estètica, per exemple, ja se sap bé com mm. funciona i quins són els resultats. I les cèl·lules mare se poden treure, ja sigui eh, d'un lipospirac, que serà de la grassa, sí. eh, ja sigui de la pròpia pell, i aquestes cèl·lules mare, després d'un tractament de selecció, de purificació, i de filtratge, se tornen a infiltrar pues, a nivell de folículs pilosos, a nivell de les zones que hi ha més, més alteració de, de, de so, lo que són els pilosos, o a nivell de la pell, eh, d'aquesta manera regenerem a la zona allà on les infiltram amb molt bons resultats. Senyors i senyors, estem avui de matí amb la doctora Francisca Sastre-Gener, Sí. Ella és una estudiosa molt important d'aquesta comunitat nostra, una investigadora, ha estat, com ho dit tantes, a grans Hospital d'investigació de París. I estan parlant avui del tractament contra la pèrdua de cabell, tractaments que efectivament són efectius perquè és bioregeneratiu a través també de seues mares. Si vostès tenen qualque pregunta, qualque dubte, vol aportar portar qualque testimoni, 971-25-29. De quina manera, doctora Sastre, les plaquetes poden regenerar els teixits, diríem, dels Ja. Bé, la plaqueta, eh, la tècnica, li explicaré com funciona això. Bé, primer, se fa una extracció sanguínia, com se pot fer per qualsevol analítica general, s'estreu se, se la se, se mostra de sang, eh, se centrifuga, que queden dues zones, queda una part del plasma i l'altra part la part vermella, els leucocit i de maties, la part eh, de plasma, que és un color transparent, se, hi ha una zona que és rica en plaquetes, seria un tractament en PRP, plasma ric en plaquetes, també se diu eh, el plasma ric en plaquetes, el que agafem és la plaqueta i aquesta plaqueta l'activem. Una vegada activada, la plaqueta té aquests grànuls que he dit que són rics en factors de creixement. Mm. Aquests factors de creixement estimulen a nivell intercel·lular, a nivell de fibroblasta, a nivell desfolícul folícul pilós i el que farà serà, per exemple, a nivell del folícul pilós, augmentarà la densitat d'espols de, que hi ha a cada folícul. És a dir, si un fol·lícul n'hi havia un, se'n doncs poden créixer 4 o 5. I si a nivell de fibroblasta estimula la cèl·lula de la pell perquè generi més col·làgen i perquè sigui una, una cèl·lula més activa, més viva, també més receptora a nivell de nutrients. És a dir, si després fem un tractament després d'una estimulació amb plaquetes, fem un altre tractament amb unes vitamines, aquestes cèl·lules són molt més captores, molt, aprofiten molt, molt millor el tractament que li faran després. D'aquesta manera, se va, regenerant, se va regenerant el que és la cèl·lula, ja sigui fibra ja sigui nivell de fòlicul pilós, i fa que estigui en més bones condicions i en unes condicions més sanes. Uh -huh. uh, com es realitza aquest tractament amb aquestes plaquetes riques en, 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 plasma, en plaquetes? els PRP o els PRGF. Els GF és perquè són els grau factors, factors, factors de de creixement, però és el mateix. És a dir, s'agafa el plasma, s'agafa la part rica... Aquesta part... I això és per ser l'opècia i també per l'homenament per... juvenil, no? Eh, se fa ben igual, tant per cicatrius com per la eh, renovació de la pell, a qualsevol part del cos, i també se fa a fol·licul pilós. A, ah, que li ha dit, s'agafa se, se gafa sense, sa, se centrifuga, s'agafa la part rica en plaquetes, s'activa, mm. hi ha una substància per activar-la i després s'infiltra. Estem d'infiltració una pel molt llarg perquè els grànols d'aquestes plaquetes ràpidament se degranulen i ràpidament s'ha d'utilitzar perquè sigui actiu, totes, Com com es fa? El tractament cel·lulars mare, diguem de la fracció, de la fracció conde vascular eh, estromal eh, o d'un lipoaspirat? La cèl·lula, la cèl·lula mare... Eh, uh, se... Que això per nosaltres també és un poc complex. Vull dir, sí, no que vam... No, mos expliqui... Per tothom que, és molt Per tothom complex, que ho puguem, sí. puguem, entendre, perquè sí. quan parlem de la fracció vascular estromal sí. i d'un lipoaspirat, la veritat és que mos agrada... Sí. Primer, què expliquem... és una cèl·lula mare? Perfecte. Una cèl·lula mare és una cèl·lula que, té, que és una cèl·lula no diferenciada, eh, no està especialitzada, és una cèl·lula, diguéssim, Comodi, per dir ho per dir-ho d'alguna manera, eh, que es pot convertir en una altra cèl·lula en funció de l'origen d'aquesta cèl·lula mare i en funció del lloc allà on està. Teòricament, les cèl·lules mare, les cèl·lules mare poden ser en funció de o que tenen, de, si la tenim a l'embrió o si la tenim a un adult, eh, passa, pot ser tot hipotent, pot ser pluripotent, multipotent eh, i unipotent. Això vol dir que a l'adult, tota la vida tenim cèl·lules mares, en el naixement, a l'embrió, antes de néixer, n'hi ha un tipus, però sempre hi ha cèl·lules mares. Les cèl·lules mares estan per tot el cos i estan allà justament per quan hi ha una cosa, un tegit que rep, que reparar, elles acudeixen i se transformen en sa cèl·lula. Si és una cèl·lula mare del cervell, se transformarà en una, en una neurona o en una cèl·lula de glia, depenent sí, sí, del sí, que s'hagi sí, sí, espanyat. Sí. Si és una cèl·lula grasa de, de sa pell, una cèl·lula, perdó, eh, mare de sa pell, se transformarà, si hi ha una lesió a sa pell, en una cèl·lula de pell. Eh? Sí, sí, això, sí. És això, és això. El que s'ha vist es que l'estègic que més cèl·lules mare té, perquè antes ja sabíem bueno, que n'hi havia en el cordon umbilical, que n'hi havia a la mèl·lula de l'òssea, però s'ha dit que en l'estègic grassó, en l'estègic gras, és hi ha dir, el percentatge de cèl·lules mare més en eh, o de facció estromal, són els més abundants, el percentatge més elevat. Què passa? Aquestes cèl·lules, encara, així com les cèl·lules hematopoietiques eh, estan ja molt utilitzades i estan estudiades, les més enquimals és més recent. Eh? Mm. Però ja s'ha vist que aquestes cèl·lules mesenquimals d'adult poden regenerar quasi, quasi qualsevol teixit. Sí, sí, Això sí, sí. in vitro s'ha demostrat que poden regenerar, és a dir, si els poses a sort, regenera no? si els poses a cervell, regenera cervell, el si els poses a, a múscul, regenera múscul, i a pell, regenera pell. Això in vitro. Ara, in vivo. In vivo, el que tenim és, com eh, se fa un lipospirat? Se fa un lipospirat, ja sigui abdominal o de la part interna del de genoll, que ja on hi ha més cèl·lules, mare s'ha vist, Se fa un lipograf petit, 20 centímetres cúbits, se centrifuga, se separa la grassa, se trata amb una col·legenasa, que és un enzim que mos separarà les cèl·lules mare, uh -huh. i després aquestes cèl·lules mare, inclús se poden comptar, se poden injectar, eh, se poden infiltrar en forma de mesoteràpia, en forma endovenosa, en forma intramuscular, dependent de sí, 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 lo que cercam, la sí, sí. finalitat que cercam. Això és una manera. L'altra manera, eh, a nivell, per exemple, per estimulació del folicopulot, se pot fer inclús més senzill hi ha una, un sistema eh, mecànic, no, no, no utilitza cap tipus de sistema enzimàtic, que el que fa és, si volem recuperar els folículs pilor d'una zona que s'ha despoblat, agafem una petita biòpsia de 2 mil·límetres, en què dic petitíssim, eh? agafem tres o quatre punts, els dretam amb aquest sistema, els afiltram, els mesclam en el fisiològic i els infiltram. Tot això s'ha de fer en menys de mitja hora, perquè la cèl·lula va perdent la Tenim... qualitat. Uh... Eh? Uh...

i aquestes cèl·lules que vols anomenar massa inquimals o de lipoaspirat, es poden utilitzar en teràpies d'altres patologies, per exemple? S'està investigant amb això i s'han vist bons resultats. O sigui, hi ha publicacions realment de rigor científic que se veuen que hi ha millores a l'Alzheimer, hi ha millores a l'esclerosis múltiple, hi ha millores a, a patologies neurodegeneratives, que són cèl·lules massa inquimals que teòricament no són de l'origen ectodèrmic, que és l'origen allà on deriva el cervell, per exemple, uh -huh. però se veu que no se sap per què bé encara funcionen. És a dir, fent una, una infiltració intratecal si s'ha de regenerar un tegit pues, eh, neuronal, o fent-ho, se fa on, venosa també, d'aquesta manera aquestes cèl·lules milloren milloren l'estat cognitiu, uh -huh. eh? milloren... Eh, milloren es, es la patologia. I, això, I de quin, amb, amb, quina, formula, o sigui, amb quina forma o forma els introdueixen dins els cors, sobretot perquè aquestes patologies que ens ha dit, amb o, bueno, o... o, en els grups de, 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 diversi de diversi treball, diversi. no, hi ha, hi ha grups clínics ja que ho estan utilitzant amb bons resultats, eh? però encara no hi ha moltes publicacions dels grups clínics. Hi ha més publicacions dels grups d'investigació que no ho fan en, en humans, o sigui, sí, hi ha grups clínics que ho estan fent, i jo tenc col·legues que hi estan i que tenen bons resultats. Se fa, eh, si és a nivell cerebral, si és el sistema nerviós central, se fa una infiltració intratacal, diguéssim, melodòsia, se fa una infiltració a nivell de caròtide perquè arribi, i se fa una infiltració intramuscular, sí. Ja per anar acabant, doctora Sastre, es pot revisar la consulta ambulatòria, això? Es requereix una analítica prèvia? Bé, el eh, que està encaminat a medicina estètica, eh, se, pot fer, se pot fer consulta ambulatori, no hi ha cap tipus de problema. En canvi, eh, es, es, que és el que faig jo, eh? Mm. eh? se, fa consulta ambulatori, eh, és un tractament que dura poc temps, a la millor dura mitja hora i eh, no té cap tipus de complicació, després pot seguir en sa vida normal. Se fa sí, una analítica per què? perquè, perquè Uh, se miren a nivell hormonals, perquè hi ha certes hormones, com la tirocina, que encara que no tinguis un hipotiroidisme, si tens un hipotiroidisme subclínic, és a dir, tens un nivell de tirocina um, que no són massa alts, pots tenir un equívoc de cabells i l'aport d'aquesta hormona farà, simplement això, que te millori uh, aquesta alopècia. O sigui, i se fa eh, sub, eh, subcutània, o sigui... S'analítica es fa es... una analítica general. No, oh, no, vull dir, després s'introducció d'aquestes... Amb mesoteràpia. Amb se... mesoteràpia. Amb mesoteràpia. O sigui, se, van, se, se van fent... Eh... Una miqueta més profund. La mesoteràpia és de 4, mil, 4 mil·límetres i això se fa eh, a 5 mil·límetres eh, si és, és folícul i a 4 i a 5. És mesoteràpia, sí, sí, realment. Sí, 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 sí. És dolorós, doctora Sastre? No, és perquè és dolorós, perquè se posa anestesi local. Uh -huh. en, en tots els casos, i no és dolorós. A bueno, quantes sessions s'han de fer i quan una persona veu els resultats, lògicament? Pues, miri, en el pla és ric en plaquetes, se solen fer unes 3 o 4 sessions anuals. Uh -huh. uh. Quatre sessions anuals. Unes tres o quatre sessions anuals. Uh, se fan uh, a, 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 perquè el resultat sigui perduri, sigui resultat òptim. Eh, uh, el tractament en cèl·lules mares fa un tractament anual o bianual. Basta un sol tractament i al cap d'un mes ja veiem els resultats. En el que és bona alopècia en cèl·lules mare, aquest tractament, al cap d'un mes ja veiem ser millora. En el cas de, del n'han uh, de fer un parell més. I ara més la pregunta és millor. Uh, això té un cost elevat, doctora Sastre? no té un cost elevat, és un cost que s'equible a la majoria de gent, en què dia no és un cost molt elevat, de totes maneres, per qualsevol consulta eh, vamos, li informaran gratuïtament a la persona que se vulgui informar, que ens vengui a veure, però no és un cost elevat. Eh? Després, amb aquest tractament, doctora Sastre, se pot seguir amb una vida habitual? Sense, sí, eh, o, sí. o, o, per exemple, s'han de prendre Eh, mesures, eh, no. s'ha de prendre medicament, no. No, en principi eh, se fa la sa vida habitual, eh? en sos tratament en, en les mare a vegades fas una, una teràpia preventiva amb antibiòtics perquè no s'hi pugui evacuar qualsevol infecció perquè son, fas biòpsia eh? i l'infiltres, però en principi fas la vida normal i... I ara ja per acabar aquesta sí, quina diferència hi ha entre aquest tractament i el tractament de, diguem, de trasplantament de cabell. Bé, el tractament de, Aquestes teràpies, sobretot per l'alopècia, no per la recuperació de sapell pell, però per les alopècies, eh, se pot tenir bons resultats en funció de l'estadí que tingui. No? Ben una dona seria un estadí 2 de, de Ludwig i un home un 3 de, de Hamilton, que són unes, unes fases establertes, mm. què vol dir que hi ha folícul pilós? És a dir, una persona que té una calvici, que no hi ha cap pel, no li servirà de res. que dir, aquí no. És quan sí que hi ha fol·lícul vius que el que fa aquesta teràpia és fer que n'hi hagi més, activar-ho i fer que hi hagi més, més pels a cada fol·lícul. La teràpia de uh, sí que se pot fer en aquest casos. La teràpia d'autotrasplante dura unes 6 hores el tractament, a vegades s'ha de fer en dos dies, i és realment molt costosa. Uh, aquesta no. Doctora Francisca Aina Sastre Gené, ha estat un plaer tenir-ho avui de matí aquí en Naltros. Ho esperem en més ocasions, sobretot per veure per veure quins són aquests aquest tractaments. <laughs> Lògicament, uh, m'agradaria veure, no? Molt bé, i de uh, com eh? volíem. Així si és un munt millor. <laughs> Estupendo, gràcies a vosaltres. Doncs a altres, fins una altra. La pèrdua de cabell i els nous tractaments que existeixen per resoldre aquest problema estètic han constituït uh, el tema d'avui a Salut i Força. Ens ha acompanyat la doctora Francisca Aina Sastre, especialista en medicina estètica, nutrició, dietètica i antiègin, que desenvolupa la seva activitat a la reta assistencial Juaneda de Manacor i a Policlínica Miramar de Palma, dintre de la unitat de cirurgia plàstica i estètica que coordina el doctor Fermín Gallego. De moment, res més. Ens trobarem demà a l'hora de sempre, és a dir, a partir de la una del migdia, aquí mateix, a Canal 4 Televisió i també a través de la freqüència de Canal 4 Ràdio. Moltes gràcies per la seva atenció. Acabin de passar una bona jornada de miques i molta sort demà si han jugat a la loteria. Adeu-siau.